Bé, durant molts anys el ciclisme català, els màxims exponents eren Purito Rodríguez, Fletxa, i va parlar de si hi hauria un relleu, que si s'aconseguiria trobar el relleu d'aquests corredors que eren de primer nivell. Ara que han passat uns anys, creus que s'ha aconseguit trobar aquest relleu? Bé, és cert que és molt difícil trobar un relleu a una generació brillant com la del Purito, sobretot, que ha estat als podis de les grans voltes, com el Fletxa, que ha obert els ulls a molta gent en referència a les clàssiques. També hi havia en Xavi Tondo, en Xavi Florencio. Era una generació molt bona. I després d'això semblava que vingués el 8, però la veritat és que d'un dia per l'altre sembla que apareguin noms nous i simplement es tracta de mirar a la base. A la base sempre hi ha gent bona, si troben l'oportunitat al forat per fer el salt a dalt a professionals acaben sortint, i ara hi ha una generació amb el Marc Soler al capdavant que sens dubte demostra que el ciclisme català sí, hi ha una generació bona per estar dalt de tot i que a més, tot i ser poquets pel que correspondria a Catalunya, però sí, jo crec que de relleu n'hi ha i mirant cap avall segur que continuarà havent-hi sempre. Aquesta generació que comentaves, amb Purito, Fletxa, Xavi... Per cert, miro la càmera o et miro tu? Sí, no. Vale. Aquesta generació que comentaves, amb Purito, Fletxa, Xavi Tondo, ha servit per crear escola, per crear afició al ciclisme a casa nostra? Clar, aquesta generació brillant de grans noms com el Purito, com el Fletxa, com el Xavi Tondo, etc., han servit per una banda per enllaçar-ho amb ciclisme de base. Per exemple, veiem el Purito amb la seva marxa i amb les diferents versions que té, que també convida a la canalla a participar-hi, però amb això no n'hi ha prou, però també ha servit per gent més gran, sent una referència a l'hora de buscar noms amb qui emmirallar-se, i és cert que tot això s'ha d'acompanyar d'una empenta. Jo no crec que fer créixer el ciclisme professional català depengui d'una sola pota. És a dir, que hi hagi grans noms va bé perquè tens referents on agafar-te, però tot això parteix d'un treball de base, d'una qüestió fins i tot cultural, de país, de societat. És a dir, que entregar-ho tot a una sola pota, com pot ser el nom dels ciclistes professionals, a mi em sembla que en tot cas ens faria anar coixos. Però va bé tenir-los, perquè els veus als mitjans, els veus a la televisió, els veus competint, els veus guanyant, i això sens dubte ajuda. Comentaves que ara hi ha ciclistes com Marc Soler i De La Cruz, però que són pocs. Creus que hi ha pocs corredors en relació a l'afició que hi ha i a la base que hi ha a Catalunya? És la qüestió eterna i no sé si tenim respostes. A veure si amb tots els professionals que tenim avui en dia, que són pocs, si això fa justícia, si això es correspon amb la tradició que tenim al país. Jo sens dubte crec que no. Mires al País Basc, per exemple, amb menys població, menys territori, i tenen molts més professionals. Més nivell que els catalans? No, sens dubte que no, però sí que han tingut més oportunitats, i això és un conte que s'explica a part amb els equips que allà han aconseguit crear. Però per tradició, per història, per noms, només fa falta buscar els llibres per saber com es vivia al país la figura del Marià Cañardo, per saber què va aconseguir el Miquel Poblet i com se'l reconeixia aquí i sobretot a fora, per veure l'ús de la bicicleta que es fa a tot el país de forma no competitiva, per veure els clubs que hi ha, per veure les llicències que hi ha, per veure les proves sobretot que hi ha hagut, més que no pas que hi ha actualment, com per veure que, per afirmar que sens dubte no es correspon tot això amb el nombre de professionals que tenim ara mateix, que són molt pocs. Parlant d'aquest tema d'història, veient la perspectiva, últimes dècades, en general de la història, creus que ara mateix estem en un bon moment, el ciclisme català, un moment bo, més dolent? Jo crec que el moment actual del ciclisme català és molt difícil valorar-lo en funció del que ens trobem als mitjans. Al final aquesta roda o l'empantem tots junts o sempre anirà de tort, perquè si els mitjans no donen prou repercussió al ciclisme és difícil que això generi també més addicció positiva, no? Però... Hòstia, tornem-hi perquè ja no sé ni què m'has preguntat, Tornem-hi. No, més a dir, tractant aquest tema que deies, que abans hi havia una gran història, veient també els últims anys, ara creus que estem en un bon moment del ciclisme català o és un moment més dolent? El moment actual del ciclisme català
És difícil valorar-lo només en funció dels ciclistes catalans professionals que hi ha en carretera, perquè a més en ciclocross hi ha en Jofre Collell, en bicicleta de muntanya, en d'altres modalitats, amb les germanes Avant, per exemple, campiones del món. És a dir, que el ciclisme el podem abarcar en moltes modalitats. Ara bé, si ens fixem en carretera i a més en categoria masculina, que és el que els mitjans acostumen a donar més ressò, més repercussió, anem coixos. Això és cert, però jo entenc que el ciclisme s'ha de valorar des d'una òptica molt més global i fugint també del camp professional, perquè, insisteixo, veiem a Holanda com a paradigma de país ciclista. Sí, esclar, hi ha molts ciclistes professionals, però vas a Amsterdam i és segurament la ciutat del món on més gent va en bicicleta. I una cosa, sens dubte, no està deslligada de l'altra. Dius que el ciclisme català està coix una mica a nivell professional. A nivell de base, júnior, hi ha bon nivell a Catalunya? El nivell a la resta de categories, si mirem cap avall, veiem que hi ha escoles de ciclisme, veiem que les llicències aquests últims anys han repuntat, veiem que hi ha bons resultats a la Copa d'Espanya Sub-23, és a dir, buscant a la canalla jove, la que puja, els 4 primers són catalans, però això al mateix temps es combina en que els 10 primers equips d'aquesta Copa d'Espanya no n'hi ha cap de català. Aleshores, està desestructurat, està desequilibrat, estem coixos. Hi ha ciclistes catalans professionals molt bons, però n'hi ha pocs. I això no es correspon amb la història i amb la cultura que té aquest país. Ara bé, s'ha de treballar en diferents cercles, en diferents àmbits. Ciclistes professionals, en equips, que no n'hi ha, en llicències, que segurament s'ha de créixer, i torno a la base de tot, en cultura ciclista. Si aquest país i aquestes grans ciutats s'acostumessin a utilitzar molt més la bici, segurament això engegaria una roda que acabaria repercutint en la dimensió pública del ciclisme, amb més ús de la bicicleta, amb més repercussió als mitjans de comunicació, amb més nens i nenes aficionats al ciclisme, més gent a les escoles i al final, com a resultat de tot plegat, més ciclistes professionals. Per tant, una cosa tan bàsica com potenciar l'ús de les bicicletes per moure's per la ciutat com a mètode de transport pot acabar ajudant al ciclisme professional o amateur o al ciclisme de competició? Aparentment són dues situacions inconnexes. Fer servir la bicicleta urbana, qualsevol persona que vagi a treballar, que vagi a comprar i que agafi la bicicleta a Barcelona, Girona, Tarragona, Lleida, on sigui, i que hi hagi ciclistes catalans professionals. Aparentment podria semblar inconnex, però jo penso i estic convençut que una bona cultura de la bicicleta acaba repercutint a mitjà termini amb molta més presència de ciclistes professionals, perquè això fa que la imatge que tinguem de les bicicletes canviï. Ara mateix hi ha un sector important de la societat que li parles de bicicletes o de l'ús de la bicicleta o de ciclistes i ho associa a conceptes negatius. Si féssim un ús molt més raonable, molt més extès, molt més comú, molt més compartit de la bicicleta, això acabaria canviant la mentalitat i la visió que té la gent de la bicicleta i del ciclisme. A vegades hi ha accidents a les carreteres i encara hi ha conductors que culpen els ciclistes. És evident que també fan coses malament, però em sembla que ens topem a vegades amb arguments totalment fora de lloc. Tornant a la competició, la setmana passada precisament es presentava un equip júnior de català, no sé si estava el cas, l'antiga Casa Veisolà Girona, que es presentava de moment com a equip júnior, que deia que d'aquí 3-4 anys ja volia córrer competicions com el Tour. Creus que és viable? Creus que projectes així poden tirar endavant? Bé, d'entrada és lloable i és d'agrair que hi hagi l'aparició de nous equips com l'equip Vallsolà a Girona i que a més siguin ambiciosos. Ara bé, jo crec que s'ha de ser prudent al mateix temps, marcar-se objectius tant en majúscules com participar en grans voltes com és el Tour, com és la Vuelta. Jo crec que s'ha d'anar a poc, s'han de seguir els passos i en qualsevol cas sí que la quantitat acaba portant a la qualitat. Per tant, la primera valoració és d'aplaudir projectes com aquest
En segon lloc, ser exigents perquè les coses es facin bé, i en tercer lloc, els resultats jo crec que acaba sent una conseqüència d'això. Sí que és cert que n'hi ha pocs d'equips i per tant aquesta és una bona notícia. També aquest any ha sortit a la llum, ha començat l'equip Massi Tàctic, femení en aquest cas. Probablement femení encara hi havia més dificultats que en el cas masculí per sortir i per tirar endavant. Com valores l'aparició d'aquest nou equip català? D'entrada, jo crec que el fenomen del ciclisme femení l'hem d'englobar en dos marcs molt més generals. Un és la valoració del ciclisme en si i l'altre la valoració de l'esport femení. Estem veient com el futbol femení ha agafat un ressò actualment inimaginable pocs anys enrere. No hi havia futbol fa uns anys? Sí, i tant que sí. No hi havia futbol femení? També. Però es demostra que treballant-hi, que estant-hi a sobre, doncs pot aconseguir ressò. Hi ha ciclisme? Sí. Hi ha ciclisme femení? També. Però hem de treballar en aquest sentit. I jo crec que el ciclisme femení és una molt bona oportunitat per incidir en aquest petit sector, per fer-lo créixer, per transmetre valors i que el ciclisme femení ara mateix molt menys tingut als mitjans de comunicació i també a nivell de repercussió socialment, doncs jo crec que pot créixer anant agafat de la mà de valors que el ciclisme sens dubte pot potenciar. I creus que l'aparició d'aquest equip, que hi hagi un equip català femení, en canvi no hi sigui masculí, pot potenciar, pot ajudar a créixer el ciclisme femení a casa nostra? Jo crec que si l'equip Massi en categoria femenina ha d'empènyer la creació d'un equip masculí, no sé si això és més circumstancial que no pas real. Sí, pot servir de mirall, però jo crec que hi ha condicions de sobre com perquè aparegui un equip masculí sense la necessitat d'haver de tenir un equip femení com a referència, com a mirall, que serveix per trobar això, un punt de connexió, doncs fantàstic, però d'entrada jo crec que poden anar totalment deslligats l'un de l'altre perquè el que és important és que els referents són a baix, que hi ha història, que hi ha estructures, que hi ha tradició, que hi ha gent i per tant, independentment de si hi ha d'altres equips, si n'hi ha més o menys en d'altres categories, hi ha espai com perquè apareguin equips masculins. Per tant, creus que ara mateix podria aparèixer un equip català masculí i que hi ha prou nivell base per arribar a crear un equip, tenir corredors de casa? Sí, ara mateix hi ha potencial, hi ha matèria prima com per crear un equip professional català. De fet, els últims anys hi ha hagut moltes propostes, hi ha hagut intents que al final han acabat en res, però jo crec que hi ha ciclistes professionals ara mateix de renom, competint en d'altres equips. Hi ha ciclistes en categoria sub-23, per exemple, de gran nivell, i s'està treballant a nivell de federació, a nivell d'escoles, com perquè segueixi pujant gent de pressupostos. És evident que existeixen, una altra cosa és trobar-los i que puguin arribar a bon port, però sí, la matèria prima en tots els àmbits jo crec que per descomptat que hi és. Parles de suport de corredors, de la federació, d'escoles de ciclisme, a nivell públic, d'administracions públiques, d'institucions, hi ha aquest suport? No sé si a nivell d'institucions el ciclisme és una prioritat. Si això ho traduïm en suport a la creació d'un equip professional, estem parlant d'una cosa. Si estem parlant de suport de les institucions al foment del ciclisme, n'és una altra, perquè, per exemple, el B5 a Barcelona pot ser, o és, de fet, suporta el ciclisme, el foment del ciclisme. Traduir-ho això en un equip professional, i si entenc jo que les institucions han d'aportar una quantitat determinada de diners perquè es pugui crear un equip professional, ara mateix les estructures dels equips no funcionen en base a això, sinó que és simplement empreses privades que aportin un capital per crear determinats equips, i crec que en aquest sentit hi ha prou espai com per poder-ho crear. Seria fantàstic que les institucions s'impliquessin
i que des de l'òptica pública s'apostés per això. Això seria fantàstic perquè significaria que a nivell de mentalitat el ciclisme és una prioritat. Però entenc que les institucions han d'apostar pel ciclisme no només en l'àmbit professional, sinó en un àmbit molt més ampli. Per tant, el suport de les institucions no ha d'anar tant vinculat a crear un equip o intentar potenciar el ciclisme professional, sinó en coses com les que comentàvem abans, de potenciar l'ús de la bici a nivell diari, no? Jo crec que el que és principal és fomentar l'ús de la bicicleta dins d'uns valors raonables, positius. Tots sabem que el ciclisme acaba repercutint en un descens dels índexs de contaminació, en un descens de malalties, en un descens, per tant, d'inversió en qüestions de sanitat, que qui utilitza la bicicleta a les grans ciutats triga menys estona a arribar a la feina que no pas si ho fa amb cotxe. Jo crec que el ciclisme porta ja de per si, per definició, valors positius. I aquí és on crec que han d'apostar les institucions públiques, en trobar aquests valors positius i anar forts en això. Que d'aquí n'acaba sortint una dinàmica positiva que desemboca en la creació d'un equip professional, fantàstic, però crec que la prioritat, i a tots ens agrada veure equips professionals catalans, ens agradaria veure'ls, i ciclistes catalans professionals, però jo crec que la prioritat de les institucions públiques ha de ser fomentar un ús social de la bicicleta. La resta, estic convençut que tot el que pugui arribar serà conseqüència d'això. Comentaves abans un altre tema, que a Euskadi hi ha molta tradició, hi ha hagut sempre un equip, tenim l'Euskaltel Euskadi, hi ha l'Euskadi Mulles, hi ha molta base, molta afició. Creus que el fet de tenir un equip ha potenciat la base i l'afició, o és més que el fet que ja tenien una base i una afició i això ha potenciat la creació d'un equip? El cas del País Basc és peculiar perquè és una zona molt petita, amb molta tradició, amb molts aficionats i amb molta gent que practica el ciclisme. I això és equiparable a Catalunya. Fins i tot m'atreviria a dir que si parlem només de quantitats, a Catalunya és superior. Sí que s'ha donat un cas com l'aparició de l'Euskaltel en el seu moment, un equip singular dins del pilot mundial, que es va formar a partir de petites donacions de la població, impensable gairebé repetir aquesta experiència, i a més amb un resultat significatiu i molt potent, també amb les institucions públiques al darrere. Això feia que, molt associat al color taronja, això feia que la marca del País Basc es veiés reflectida i guanyés posicionament a nivell mundial en qualsevol etapa del Pirineu del Tour de França. I això no sé si es podria repetir a Catalunya, és difícil que es repeteixi copiant el mateix model. En qualsevol cas, al País Basc hi ha tradició, hi ha hagut corredors bons i després hi ha hagut, això s'ha traduït també en equips que s'ha acabat mantenint fins a l'actualitat, va desaparèixer l'Euskaltel i s'ha reprès amb el Múries, també amb la presència del Mikel Landa recolzant un equip, la creació d'un equip, però no crec que es pugui deslligar una cosa de l'altra. És a dir, sense els equips hi hagués hagut tradició? No, però és que la tradició ja hi era. Sense la tradició, els equips... És que no crec que es pugui deslligar una cosa de l'altra. És tot plegat una lectura global que se n'ha de fer. Comentaves el cas de Mikel Landa, que ha impulsat la Fundació Euskadi i que hi dona suport. És una bona opció que un ciclista professional de primer nivell, una cara coneguda, impulsi un equip? Sí, sens dubte, l'exemple del Mikel Landa a l'hora de promoure aquest equip al País Basc és una aportació positiva, jo crec que s'ha de valorar totalment en clau positiva i de fet jo crec que els ciclistes o els esportistes professionals com a personatges privilegiats dins la societat no diré que tenen l'obligació de retornar això a la societat, però home, realment és per aplaudir i perquè ells estan en una posició en què ja han saltat molts passos a l'hora de fer això. Si ho fem tu i jo, si ho fa qualsevol persona del carrer, ens costarà molt si és que aconseguim arribar-hi. En canvi, un ciclista professional ja és una cara coneguda, ja té els contactes, ja té l'experiència, ja té la història, hi ha molts passos que ja se'ls pot saltar i home, seria una alegria veure que això pogués passar a casa nostra. Demanar a qualsevol exprofessional que ho faci, home, no ho podem demanar, però sens dubte seria una bona notícia.
Ja per acabar, n'hi ha a nivell espanyol, en els últims anys semblava que hi havia poca oferta, pocs equips, i justament ara Euskal Herria ha fet un pas endavant, Burgos BH ha fet un pas endavant. És un bon moment per tirar endavant equips? L'aparició de nous equips espanyols, o millor dit, la desaparició i descens, o menys presència d'equips espanyols i aquest repunt actual, jo crec que al final acaba sent cíclic, acaba sent conjuntural. Hi ha moments en què pels factors determinats que siguin s'aconsegueix un patrocinador i la creació d'un equip, es pot mantenir aquella estructura i es pot anar renovant. El que estem veient a nivell mundial és que hi ha casos estranys, com és el del Movistar, que és una estructura amb més de 30 anys d'existència i que es manté. Però sí que en el context general estem veient que fa 15-20 anys no hi havia pràcticament equips anglosaxons i ara són els que dominen el panorama. I si dels 20 i pocs equips de màxima categoria abans no hi havia els anglosaxons i ara sí que hi són, és evident que hi ha menys places. Al final és una qüestió de que no tothom hi cap, i si aquest espai ja s'ocupa, doncs clar, hi ha menys espai per la resta. Això no exclou que es puguin crear equips espanyols, professionals, o que es pugui pujar al llistó. Sí, fa uns quants anys n'hi havia més, ara això ha baixat i torna a repuntar. Jo crec que l'afició i el ciclisme de base hi ha sigut de manera constant durant tots aquests anys, per tant, que hi siguin o no els equips professionals, no sé, d'aquí més anys, d'aquí uns quants anys ho veurem i ho podrem afirmar amb més rotunditat, però jo crec que és més aviat conjuntural. Comentaves el creixement dels equips anglosaxons, també dels corredors. Què creus que es deu aquest creixement anglosaxó els últims anys? La veritat és que històricament el ciclisme en països anglosaxons, el ciclisme de carretera havia tingut poca presència, poca tradició. Sí que en pista, per exemple, a Anglaterra, a Austràlia, havien estat potències mundials, o segueixen sent potències mundials, i sens dubte és un fenomen a estudiar què ha passat amb els americans i de rebot amb els australians, els neozelandesos i per descomptat els anglesos. Jo crec que la figura de Lance Armstrong i tota l'estructura original del 7-Eleven, posteriorment el Motorola, el US Postal, va suposar que la gent s'enganxés, que la gent s'animés i que totes les estructures fessin un boom per acabar generant el que ens trobem en l'actualitat. Que hi ha molts més equips d'origen anglosaxó, que hi ha molts més ciclistes professionals d'origen anglosaxó, que hi ha molts més directors esportius d'origen anglosaxó, que hi hagi moltes més revistes de ciclisme en països anglosaxons, que hi hagi ofertes televisives per retransmetre el Tour de França. O sigui, al final acaba sent aquesta roda que dèiem, i que l'ús de la bicicleta, si bé abans ja hi era, doncs s'hagi estès encara més. Per tant, ara sí, ja per acabar una pregunta, és tot una roda, no? Com hem estat comentant, no només és potenciar una part, sinó que és potenciar que hi hagi més afició, potenciar la cultura de la bici a la ciutat, potenciar la base, potenciar també el nivell professional, és tot que es complementa entre ell, no? Jo crec que a la vida en general trobar elements aïllats que triomfin passa, però és més complicat. Tot necessita una base on poder-se aguantar, i si vols que la roda vagi i funcioni, doncs són molts elements. Insisteixo en que si no tens història costarà més, no dic que no pugui passar, però si tens història ja tens un element. Si tens tradició en tens un altre. Si tens referents en qui emmirallar-te, en mirar com han fet les coses, en canviar-les, millorar-les, ja en tens un altre. Si tens ús social, en tens un altre. Si tens educació, en tens un altre. Si tens inversió o aposta pública, en tens un altre. Si tens inversió privada, en tens un altre. I si tens tot això, seria estrany no tenir ciclistes professionals, que són els que al final acaben donant visibilitat al ciclisme. Però per descomptat que tenir només ciclistes professionals sense tenir ni equips, ni estructures, ni tradició, ni cultura, d'on surten aquests ciclistes? Si no tenen ningú amb qui emmirallar-se, si no han agafat la bicicleta des de petits, si no han tingut escoles per aprendre les tècniques, si no han tingut mitjans que els recolzessin, és impossible.